La Canals Galeria d'Art ha rebut la visita del conseller de Cultura, Ferran Mascarell. El conseller s'ha interessat per la galeria que dirigeix Josep Canals, membre de la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts, en ser un dels espais artístics més antics del territori català i que forma part de l'Associació de Galeries d'Art de Catalunya. El conseller Mascarell, acompanyat de l'alcaldessa Mercè Conesa, ha fet un recorregut per l'exposició de Jordi Pagès a Gabriel Ferreter i ha assistit a les explicacions tant del contingut de la mostra com de l'aplicació de les noves tecnologies en el món de l'art. Durant la seva visita, Mascarell ha assenyalat com un repte de país potenciar les centralitats culturals d'arreu del territori català més enllà de la província de Barcelona i n'ha assenyalat el model santcugatenc com un referent. Sant Cugat, en els últims anys, ha fet un desplegament en diversos àmbits, a l'àmbit, per exemple, el que ha significat doncs, el teatre de la ciutat, que és un teatre que s'ha pogut competir i ho ha fet molt bé amb alguns dels teatres, en aquest cas de la ciutat de Barcelona, ho ha fet molt bé, la gent el tenim com un lloc on s'hi ha de venir, s'hi pot venir, es veuen estrenes, no és només un lloc que el tingui en compte la gent de Sant Cugat, tinc la impressió. Bé, doncs aquest és un bon model de com s'han de fer les coses. L'alcaldessa ho deia, el patrimoni de Sant Cugat doncs mereix estar en el conjunt dels elements de referència de la ciutat metropolitana real. No? En aquesta línia, l'alcaldessa ha assegurat que ha mantingut converses amb l'Ajuntament de Barcelona, on ha palesat la voluntat que el patrimoni històric i artístic de la ciutat entri en el circuit barceloní. Que el monestir de Sant Cugat pogués estar també incorporat a rutes turístiques doncs, de la ciutat de Barcelona i, per tant, aparèixer també com un element fonamental del romànic i que es pot visitar i que és molt a prop de la ciutat de Barcelona. Però, evidentment, pel que fa a l'art contemporani, doncs, jo crec que la proposta Grau Garriga pot ser molt atractiva i pot ser una oportunitat per Sant Cugat. L'acte ha comptat amb la presència de diverses personalitats polítiques i culturals.